Atenció! Benvinguts a Frame, el teu podcast de cinema de confiança. Agafeu-vos ben fort a les butaques per escoltar les crítiques més inculturals amb 3 tacos per segon de l'Àlex Herrero, les classes d'en Pau Bel, els factos d'en Carles Muñoz i les crítiques darrere dels botons d'en Miquel Munar. Estàs escoltant Frame a Frame. Això és cinema. Good morning, Catalunya! Això no és només cinema, no són només sèries, això és art, és espectacle, és cultura, és vida, és Frame a Frame! Vamos! On cada fotograma és història i cada programa és una batalla per la glòria del setè art. Let's go! Quina vergonya! No pot ser. No pot ser. Va, tios, fem-ho bé, va. Vinga, va. 3, 2, 1. Estàs morint de la crítica. 3, 2, 1. Vinga, 3, 2, 1. Let's go, Frame! Bueno, ha sigut la cosa més patètica que s'ha vist en pantalla en tota la història. Comencem aquesta segona temporada amb més ganes que mai. Jo sóc l'Àlex Herrero, el vostre presentador, i avui parlarem d'un tema que segur que aixecarà debat. Seqüeles que van superar les originals, seqüeles que no s'haurien d'haver fet. És possible que la segona part sigui millor que la primera? Avui ho descobrirem. Després de repassar l'actualitat cinèfila amb el nostre super Carles Muñoz, passarem a les nostres seccions preparades pels nostres grans col·laboradors Miquel Munar i Pau Bel. Com esteu, nois? Jo molt content de tornar aquí a un millor plató i amb moltes ganes. Jo també, amb moltes ganes de veure aquesta seqüela. Esperem que... Quina seqüela? Frame a frame, no? Ah, és veritat. Home, clar. Ara veurem el rec Ara veurem el projector. Ja no tenim... Que no existeix el projector ja. Bueno, ja l'he liada. Seguim. Problemes del directe, Problemes del Que no és directe, directe, i ara però- parlarem. Miquel, tu estàs bé o no? Jo estic beníssim, content Després d'haver d'això passat... potser ja no, eh? Després, ara m'ha caigut el món, tio, vaya puta merda. Bueno, Quin inici, Res, quin continuem, inici. Sí, Pau. sí. ara aquest inici us animarà. Sí. Posa'm la música, maestro. Ok. Avui al ser el primer capítol de temporada, com ja esteu veient, perquè hi ha coses que no funcionen, pues he volgut fer un petit text pues, per a aquells que no ens coneixen, o potser ara s'uniran a la nostra família, que no són molts. No gaire. Cinèfils i cinèfiles, framers, després d'estar desapareguts quasi més d'un mes, semblava que no tornaríem. Això d'intentar millorar la qualitat del nostre videopodcast després de 10 capítols gravant amb unes tostadores que ens ofereix la Universitat de Barcelona i al plató de ràdio de la Universitat de Barcelona on semblava que parléssim des d'un zulo on es planeja un atac terrorista. Intentar semblar-nos a un podcast més professional quan no tenim ni pajolera idea de com es fa ni un punyetero duro ha sigut difícil. Però aquí estem, un altre cop de nou. És gran la massa de gent que ens ha parat pel carrer i ens ha obert per xarxes dient «Quan tornarà Frame a Frame?» Tranquils, ja hi som aquí de nou. Mama, papa, tiets, tietes, ho sento per si us tocarà fotre-us un altre cop. Escoltar algú intregable que els vostres fills fracassats, que no foten un pal a l'aigua, us venen com una feina. I quan acabeu d'escoltar i penseu «Vaya mierdona, ojalà hagués utilitzat protecció», ens vingueu i ens dieu «Que xulo l'episodi!» Amb la mateixa cara que ens dèieu «Que bo aquests panellets que heu fet a classe quan eren boles de massa, de mocs, de les ungles, de jugar amb plastelina i rascar-nos el cul. Hem tornat. Sí, tranquil, seré breu, però crec que l'ocasió ho demana. Sí. Ha tornat un presentador amb l'ego als núvols, que li encanta parlar a un micro i sentir-se que és algú degut a que el seu somni de ser actor i triomfar sembla ser que actualment, i durant un temps, per no dir l'eternitat, no fluirà. I ha de ser aquest, el podcast, que faci per no sentir-se que la seva vida és un fracàs. Àlex Herrero, el tio sexy que us està parlant ara mateix. Ha tornat un home, sí, un home, no un nen, que està més a prop dels 30 que dels 20, el qual, si el féssim viatjar amb el temps quan tenia 18 i va escollir fer un cicle de producció audiovisual i li ensenyessin que estar amb 3 nens de 20 anys amb aparença forçament verge fent un podcast de cine, segurament s'hagués fotut un tret al cap o hagués fet ADE i abandonat la seva estima pel cine. Per sort, no ha sigut així i avui tenim aquí el nostre estimat Carles Muñoz al nostre costat. Ha tornat un tio, sí, que si el veus de primera penses que per les tardes es passeja pel Magba cridant «Uayamu, Sindekiru, Nani, Kamekameha!» Fa guerres amb altres otakus, però veritablement és una estrella del rap. De les èpiques batalles del friquismo. Molts el coneixereu per Bendercat. Per nosaltres aquí és el motherfucking Pau Bel. I per últim, i no menys important, segurament la meitat de persones que han arribat a fer clic no han arribat ni a aquest moment que estic parlant ja.
Un mallorquí que deu estar fins als ous que Catalunya se'l presenti com un mallorquí, perquè clarament és més coses, però pels catalans sempre serà un mallorquí. Un mallorquí amb un alter ego de cineasta exitós, alcohòlic, integrant de la Nouvelle Vague, que viu la vida en blanc i negre, i amb una cançó mix de fons de Hans Zimmer i Antoine Font. Si no sabeu què és la Nouvelle Vague, teniu sort de no haver fet l'optativa cultura visual al batxillerat. Gràcies, Miquel Monar, el nostre tècnic, el nostre col·laborador. Ja acabo. Us diria que us passéssiu a mirar la primera temporada, però per veure un seguit de guions fets amb el xat GPT acompanyats d'una puta cada una paraula, millor us podeu dedicar a veure La Isla de Tentaciones, que és igual de merda, però ja almenys follen. Bueno. Tornem una segona temporada, no prometem res, però esperem estar a l'altura de cada ésser preciós, sex increïble que decideixi escoltar aquestes 4 víctimes de la carrera de comunicació visual que es van creure que perquè els simulava mirar pel·lis de petits, com un 99% de la societat, menys aquell raro que no mirava dibuixos de petit i pintava mongetes, plantava mongetes en un got de plàstic. Se m'està anant ja, perdó. Podria dedicar-se a... Se m'està anant. Bueno, recordeu els nostres noms, ja aviso, pot ser que algun dia els veieu escrits a la camisa d'un tio que et dona un Big Mac. Ara sí, perdoneu per l'espera, benvinguts i benvingudes a Frame, el teu podcast de cinema de confiança. Molt bé, Tio, m'he ofegat. Sí, llarga. Ha sigut llargueta. Bueno, crec que l'ocasió ho demanava. Sí. Pels que us heu dormit o ja ens heu fet clic fora, que us folli. Que són molts. Vinga, és que sou molts. Anem ja, sisplau, entrem en matèria, entrem en el capítol d'avui. Com Déu mana, notícies, una miqueta d'actualitat. Carles, un piscolabis de les notícies que han passat en els últims mesos que no hem fet programes de cine. Han hagut unes quantes, hem volgut sumaritzar una mica a veure el més important, i una és que la setmana passada van ser els Goya. Primer cop que a la història dels Goya hi ha 2 pel·lícules que es proclamen com a guanyadores de millor pel·lícula. Per què ha sigut això? Perquè són les 2 molt bones? O Han empatat a vots, el qual em sembla una locura. Ex-aequo, no? Sí, Els tecnicismes del Miquel, és que és increïble, quin fitxatge. No, però, en plan, és molt loco. És molt loco. És com si voten per al president i empaten, i diuen els dos. Pues se presideixen els dos. Clar, és raro de... A mi em sembla més raonable fer una votació nova de 2 i que votin... perquè hi ha gent que haurà votat altres pel·lícules, doncs que aquells votin... Bueno, la cosa és que és molt loco. En plan, deixar un guanyador, no? Com a conclave, no? Que van fent votacions. Exacte. Oh, que bona conclave, que bona. Seguim. Ara dintre de poc són els Oscars, ho sabeu, no? Proper programa no avancem res. Potser guanyen 2 pel·lícules, els Oscars també. Igual Emilia i Pérez, no? Total, tota la polèmica que està havent amb Emilia Pérez està sent molt... Enllacem amb això, per qui no ho sàpiga, Emilia Pérez se li van descobrir ara, clarament, quan s'ha fet famosa, uns tuits. A l'actriu Carla Sofia Gascón. Catalanòfogs, racistes... Bueno, que no tenien una barbaritat. Que no tenien aquells tuits. És que damunt catalanòfobs, que ja m'ho diràs tu. Clar. Contra els catalans, eh? Nosaltres, que a la primera temporada vam dir Emilia Pérez, una de les pel·lícules de l'any segurament. Pues no. A mi m'agrada, això és un altre tema. Però sí, tota la polèmica està sent jo encara no l'he vista i se m'han llevat les ganes, eh? Sí, no, però... Que molta gent diu que separem això de la pel·lícula, tant la Selena Gómez com el director han demanat que la Selena Gómez a la pel·li no és el més brillant. També això ho deia l'altre dia, l'alfombra... la catifa vermella. Bé. Crec que Macarena Gómez diu, no, és que hem de separar l'obra d'artista, no sé què. Aquí sempre hi ha hagut un debat amb aquest tema. No acabaríem mai amb aquest debat, però la cosa és que toca molt directe, perquè just és com una polèmica molt recent, i a sobre també que ella sigui una actriu trans, doncs també fa potser que el discurs doncs com que sigui com molt més, la gent ataqui més, ja sabem. Ja. Molta polèmica i s'haurà de veure si es presenta als Oscars, perquè crec que no li paguen ni el vol. No li paguen ni el vol, Netflix. No? Però bueno, Zoe Saldana segurament guanyarà millor actriu de reparto. Seguim amb les notícies. Un altre dels Oscars estan sent un any molt polèmic. En una entrevista, el director de The Brutalist, Brady Corbett, va dir que havien utilitzat IA a l'hora de fer el doblatge a les parts on el personatge de Adrien Brody parla en húngaro. És que algun dia no estarem aquí i serà tot... Igual un dia... A la temporada 10 de Frame a Frame són 4 persones que són... 4 Miquels. 4 persones en el metavers. El fem des del metavers, fet a Mia, i parlem de cine de metavers. 4 proms. Ho faríem millor, vinga. Farem millor, segurament. I també va sortir l'altre dia, Michel Gondry, director francès, va sortir d'un projecte quan ja havien gravat tota la pel·lícula. Estaven a la sala d'edició pel biopic de Pharrell Williams, de Happy, cançó molt cunyàs. I estaven a la sala d'edició... Aquest tio anava a tenir un biopic?
A veure, ha sigut una figura important, perquè és productor, però a mi no m'interessa gaire, el biopic del Pharrell Williams. És jove encara, vull dir, si no s'ha mort, tio, no li faran. No, ja li faran. O si no té 80 anys. Però la cosa és que a la sala d'edició van dir això és insalvable en sortint d'aquest projecte i ja, amb la pel·li gravada, ja s'ha acabat Golden. Això crec que va passar també a Joc de Trons, van intentar gravar una altra sèrie o no sé què sobre el mateix, i no va funcionar el primer episodi. Hòstia, però tu imagina't, mama, que m'han agafat per fer de Pharrell. I de cop. I no s'estrena. Ja no soc Sereix o no és nou? I després tenim una notícia trista de fa un mes, Miquel. Sí, se va morir en David Lynch, gran director, molt reconegut. Molta gent el considerava un loco, jo també, però, tot i així, té el seu geni. Un dels grans. Per jo és un dels grans, és un geni artístic. Va fer Mulholland Drive, Blue Velvet, Twin Peaks... Una pel·li de Dune molt dolenta. Sí, però és que els efectes especials en aquella època no estàvem preparats. Això és un altre tema. Però bueno, des d'aquí... Frame a frame. El nostre respecte. El nostre respecte a David. Les seves pel·lis sempre estaran... al nostre cor. No han mort. No ha mort al seu cine. Llavors podrem gaudir d'aquesta manera. I acabem. Tenim alguna notícia més, Carles? Realment també hi ha una altra amb els Oscars, Anora, que és una pel·lícula amb moltes escenes així com més pujades. De què era Anora, perdó? De què anava? La pel·lícula d'una prostituta a Brooklyn. Perfecte. Entre moltes coses. Però bueno, es va dir que per les escenes així una mica més íntimes no tenien coordinador d'intimitat, que és una que s'acostuma a tenir a totes les pel·lícules, perquè tu pensa, 2 actors, molta gent por ahí, ha d'haver com algú que dictamini com... Últimament hi ha bastanta polèmica perquè hi ha rodatges que sí que utilitzen coordinador d'intimitat i altres que no. I altres que no. Doncs la polèmica va sorgir... I que no, quan hi ha polèmica perquè ha passat alguna cosa, és que mai n'hi ha. Aquí al cinema, aquí a Catalunya, sí que s'ha donat molta importància. És que és molt important, però clar, la cosa és que els actors es van dir no ens fa falta, suposo que tenien suficient confiança o actors molt de mètode. Però jo igualment el posaria, o sigui, no em fa falta, bueno, per si no treballarà. La cosa és que en una entrevista l'actriu va dir que no van tenir i va haver bastanta polèmica amb això, perquè era com estem a 2025. Però ella no va criticar res. No, ella simplement va dir que es sentia més còmoda sense, però clar, ja sabem que es fa una polèmica a vegades de qualsevol cosa, gent estarà d'acord, gent no. Sí, no, ja ho entenc, que se necessiti coordinador d'intimitat, perquè després passa una cosa quan no n'hi ha i ja l'ha liada. I si la tens, t'assegures que no passi res. Però perquè veieu que totes les grans candidates a l'Oscar han tingut polèmica. Sí, Cònclave és l'única que... Seran uns bons. No dona problemes, Cònclave. Bueno, ja al final... Això és un altre tema. Això és un altre tema. Acabem el noticiari, Carles. Fins aquí les notícies. Moltíssimes gràcies per les teves notícies i per aquest piscolabis d'actualitat, que per si no us havíeu enterat, han passat totes aquestes coses. Ara anem amb la tertúlia principal, perquè avui, com ja he dit, seqüeles que van superar les primeres, originals... Bueno, tenim molt a comentar. Comencem fort. Som aquí per demostrar que les seqüeles no només estan per fer caixa. Fa poc, a la Super Bowl, es van anunciar els 2 tràilers del que pot arribar a ser l'última pel·lícula de Missió Impossible, després de 7 ja que porta de seqüeles, Missió Impossible Sentència Final, que s'estrenarà aquest 2025, i es va anunciar el tràiler d'una nova seqüela de Jurassic Park. Hòstia. I llavors comencem aquesta tertúlia dient, creieu que són necessàries aquestes 2 seqüeles en específic? Missió Impossible, mai no serà necessària una pel·lícula de Missió Impossible. Jo per mi com si Tom Cruise amb 90 anys hi ha un Missió Impossible al geriàtric, t'ho juro. Jo ho veuria. En Tom Cruise és de sèrie, crec ja, no... No, t'ho juro que no. És una persona rara, perquè és de la cienciologia aquella rara. Cienciologia i manes així. Però... És un reptiliano, jo crec, perquè està sempre igual. No sé, igual... Forma part Tom dels Cruise és el Il·luminati típic que de cop fa una pel·li d'acció amb 90 anys i mor fent una seqüència d'acció i és com el seu final, és com està escrit. Ojo que això s'ha dit aquí, Ja. Ojo no passa. Ojo no... Los Simpsons predijeron... Ojo saltant d'un avió. No, però aquella pel·lícula jo és de les que més espero de l'any. Primer perquè és una part 2 de la 7a part 1, que a mi m'agrada molt. I que no sé, que mola, que és divertit de veure una... Jo, sincerament, ja m'he perdut en les pel·lis de Missió Impossible, però... Doncs t'hauries d'actualitzar perquè t'estàs perdent alguna molt guai. No, però sé que vaig arribar a Fallout i aquí ja no sé per on anaves història i no sé què. Me'n recordo que hi havia una bomba. De Missió Impossible em sobra una pel·li només. Quina? La 3, no m'agrada. La 3? La del Philip Seymour Hoffman. És del JJ Abrams, no val la pena aquella. Aquesta diu que és una puta merda. JJ Abrams. Des d'aquí...
Primer puta merda. Primer de que es marambota que dic. Bueno, perdó. És una caca. És una brossa. Vale, Jurassic Park. Opineu què fa falta? No tinc comentaris. Jo crec que... Quina manta. No he vist el tràiler, però... Ni jo, ni el veuré. Què van fer? O sigui, Jurassic World 2... Hi ha una que és del Bayona i tot. Bastaven Van fer Jurassic World Estaven 3, Sí. que jo Jurassic World, la última, és de les pel·lis que m'he plantejat sortir del cine abans de que acabi. Sí, Era molt llarga i molt avorrida i de cop, no sé. De Chris Pratt? Sí, de la última que van fer, no sé, no m'agrada gens. No sé, s'haurien d'haver quedat en les 3 originals i... No, amb la primera, Ja per sé, mi. sí, Per mi amb la primera ja... Continuem i anem a parlar d'aquelles seqüeles que poden arribar a ser fins i tot millor que les originals. Podríem parlar del Padrino 2, de Terminator 2... Terminator, Terminator. Diríeu que aquestes pel·lis en veritat substitueixen una mica l'original, és a dir, les tapen, o sigui, és tan bona la segona que No potser... tant. Jo sóc més del Padrino 1 que del Padrino 2. Mira, per... Sí. Jo, sincerament, ara aquí me confés, he vist el Padrino 1, però no he vist el Padrino 2. No has vist el Padrino? I he vist, A mi em sembla i he bastant vist més bona la... Terminator i no he vist Terminator 2. Llavors, O sigui, encara no he arribat a les segones parts. Així de preparat ha vingut el Miquel a un programa de segones parts, No, que no clar. s'ha vist cap segona part. Criminal. Clar, El fotem fora, Les fotem Aquí, fora. A tope de pel cul. Sí, en directe. Home, jo opino que són diferents, però també aporta la primera, òbviament. En plan, és necessària la primera perquè estigui la segona. Clar que és necessària, perquè és tan bona la segona, No és crec. que es col·lapsa la primera. Preguntava, Jo, És que sigui la meva opinió. Preguntava jo, Però no, jo crec que funciona molt el fet de com un conjunt. Vale. Com ho xerràvem a la primera temporada també. Hi ha històries que si es conten com un conjunt, si tu contes les trilogies, per exemple, com a una història sencera, funciona molt bé i és aquí amb la gràcia, crec. Clar, però això és quan està plantejada des del punt de vista de trilogia, perquè El Senyor de los Anillos, per exemple, es va plantejar ja com una trilogia. Ja. Jo crec que és més quan falla, quan fan una primera part i de cop ha tingut èxit i diuen, Diuen, anem a hòstia, treure una Aquí segona. és el que jo volia arribar. Clar. El problema és això, quan ja ho Vale, tens plantejat, que una segona pel·lícula ja ho tens, que sabràs que ja existirà, el problema que està passant actualment és mira, això. torna el logo. Ei, logo, què tal? Bueno, el problema que està Toma, passant és ja. això, no? Ha triomfat la primera, no tinc cap fil de guió per tirar una segona, però com em donarà pasta, ho faré. Creieu que s'està fent molt això? Es fa sempre. Per exemple, Sí. ara es fa més, jo ho veig, amb dividir les pel·lis en parts. Perquè Wicked, per exemple, Sí. acaba que és la part 1 i acaba i dius, hòstia, i ara m'he quedat sense Ara m'he de final. mirar la Missió segona. Impossible, que em parlava fa un moment, és, a part de seqüela, és part 2. O sigui, és seqüela de seqüela. Joder. Llavors, Per vosaltres, quina saga hauria d'haver acabat a la primera pel·li? hi ha tantes. O no, Una o pel·li només. Hòstia. No, potser Clar. dius, mira, aquesta saga aquí ja la van ginyar perquè no tocava seguir. Mira, saps quina pot ser, que és molt random la resta? Cars. Cars? Però la primera és boníssima i la resta, vale, poden aportar. I tu que ets d'animació sabràs quina seqüela que faran una altra hauria d'estar acabada Ah, ja bueno, i morta. Storyboard. Storyboard, que Duríssima. per mi la tercera ja és perfecta. Van fer una quarta amb una forquilla que fotia pena La quarta ja i no li va agradar a ningú. Bueno, bones crítiques, però a mi no em va agradar a mi ni a molta gent que deia, en plan, què és això? I ara una cinquena. Deixeu ja el Buzz Lightyear i el Woody. Sí, però- Ja es van despedir a la Ja que- tercera. Es van despedir. I van a la quinta. Disney se passa. Però Disney... Però potser Pixar, Això és Pixar Pixar. no té quasi seqüeles bones, si t'hi fixes. No, bueno. Dory, o sigui, estan buscant a bé, Dory. però és que la primera és millor sempre. Ojo, el Miquel l'ha tocat això. Buscant el El Dory està bé, no? A veure, és molt com la primera. A mi no me'n recordo. En plan, Sí. així d'oblidable és. Ja. Va de Dory, que vale, fa ja família, està. Veritat, que va, té memòria a curt plaç. Que ja es diu a la primera, això, o sigui que no aporta res. Bueno, pues aquí hi ha opinions, no? D'una seqüela que per tu Li he tirat un hauria d'haver facto? Podem dir que he existit. tirat el primer facto? Tirat el primer facto. Dory 2 no hauria d'haver existit. Buscant a Dory... Puta merda. Palabrotes aquí no, perdoneu. Carles. Jo per mi, Alerta. el Facto. que ha dit el Toma Pau ja. de saga que no hauria d'haver continuat és Indiana Jones, perquè l'última d'Indiana Jones és... és horrible, és horrible. Pues Home, saps és molt que raro. vaig llegir que en Harrison Ford deia que estaria content d'haver-la fet, que ell volia recuperar el personatge i veure com estaria. No, no, muntat. I jo Vale, estic content de la perfecte, primera però temporada com a frame a frame Però- i tenim cada Ja. episodi que és un mierdon. Vull dir, per estar content pots estar content de lo que vulguis, Clar, clar. però és un mierdon de pel·li.
Però és que també té un final molt... És molt rara. Al final és el més... Molt random, molt que et fantàstic, no sé. Sí, és com que de cop muta a la fantasia. Exacte. Una saga que no ha tingut mai fantasia. Bueno, no ha tingut Bueno, fantasia. S'obri xarca i vale, però és com que Fosos. no pega el to, o sigui, és com que el to canvia radicalment. No ho veig com... Sembla Doctor Strange, saps? Sembla És una molt pel·lícula de random. Doctor Who. Sí, sí. Saps, de cop? Vale, Què dius? sí. Continuem i us pregunto que si haguéssiu de fer una seqüela d'una pel·li que no en té, quina us Oh. agradaria potser arribar a fer, no sé. Forrest Gump 2... Wall-E. Mira que igual Està en seria un animació, parlador. no? Estem parlant de les seqüeles de Pixar i de Wall-E. Wall-E. Però igual seria un mierdón, però Hòstia. Wall-E és justament una pel·li que ja acaba tot i que et deixa amb una nova tessitura absolutament nova que et pot donar per una pel·li. Igual no, perquè la crítica ja està feta i és un mierdón i fas una altra cosa, però em sembla interessant. Bueno, a tu t'agradaria una de Wall-E, bueno, Jo ho tinc claríssim, la que vull. digues. No sé si la coneixeu, es diu Dos buenos tipos, del Ryan Gosling i el Russell Crowe. sí, aquesta necessita una Aquesta És una pel·li seqüela super top Estic que d'acord, estic va recaudar molt poc a taquilla i ens hem quedat sense segona part, però vull dir, ara mateix, si em dius quina pel·li t'agradaria com veure, seria aquesta, que no existeix, malauradament. Hem parlat de Pixar i tenia preparada la pregunta de si Pixar seguís traient seqüeles, qui seria la pitjor idea? I jo m'he apuntat Ratatouille 2. Coco, Coco 2. sense la... Qui es mor ara? el nen. Família ja. Qui la palma al Coco? No, home, no. Pobre. El gos. El Coco és l'àvia. És Coco és l'abuela Coco. és un Coco. I un Miguel. Un puto Coco. Ratatouille 2 seria un desastre, també. Em És sap que greu. Ratatouille 2, veus, per exemple, ja ha acabat tan bé que no... Sobretot seria perquè Per va de què francesos, vols? saps? Clar. Perquè va de francesos. Bueno, potser em parla de Monstruos S.A. Monsters University és I top. Monsters University està molt bé. És molt top. Sí. Suposo. O sigui que per aquesta part, no sé. És que depèn de què, tio. Jo crec que Brave. A mi em faria molt de mandra veure una pel·li de Brave. Jo tinc un molt bon record de Brave 1, eh? Bueno, De no la és tan primera, bona, eh? Jo li tenia ganes, la vaig Crec veure que fa és rosa. un record no gaire compartit Però- pels altres, perquè... Joder, pues jo de petit m'agradava perquè feia por, però a la vegada era una història... És que a tu t'agrada una pell roja. Una Rituals. Una rinxolada, eh? Vinga, va, seguim. Acabaré preguntant que això és un facto. Sí? Tirem un facto. Tira un facto. Pues bàsicament perquè les seqüeles dels anys 80 i dels 90 per què eren tan boges? És a dir, abans, jo què sé, Gremlins 2, Alien 3, Robocop, o sigui, eren seqüeles que la gent flipava amb aquestes seqüeles i actualment, bueno, en comparació ara, són un pet. És a dir, ara surt una seqüela i la gent li és bastant igual a aquella seqüela normalment. Facto o no facto, Carles? Per mi és un facto. Facto o a mitges? Per què? A veure, segons la pel·li també et dic, però A veure, Resacón en Las Vegas, per exemple, és un pedaç. la tercera... Vull dir, Sí. qui parla d'aquesta pel·lícula? A mi és la que em... Però la segona és molt bona, eh? A mi la segona... Bueno, a veure, no és molt No bona, és tan però bona com la primera. no és tan bona com la primera, això segur. Com la primera. Vull dir, al final és com tot, depèn del... Per exemple, Joker, que la primera... ja vam parlar... Estem parlant de seqüeles, la seqüela Bueno. que no s'hauria de fer fet mai però, és Joker 2. Jo recordo que quan vam parlar de Joker a la primera temporada, parlàvem sobretot de que amb l'èxit que havia sigut la primera, aquesta havia sigut un nyap. O sigui, Havia sigut no li un hauria nyap. dat a ningú. Però perquè aquesta, per què Jo es no va conec- fer? no Per conec un una capritxo de la Lady Gaga o perquè algú va decidir treure diners? Sí, però Lady pues no Gaga, gaires. Però la cosa és que o sigui, ha passat de ser un èxit de la hòstia a que Sí. ningú li agradi la Flop. peli. Per això dic que va ser una cagada històrica. No sé qui té la culpa, la Lady Gaga, bueno, Bueno, la culpa Ah, la té el que va decidir fer aquell merdó. qui no sé qui va decidir fer aquell mierda. No ho sé. Sap greu, però no tocava gens. Era una puta merda. Tira-li una targeta groga. Aquí quan ens diuen... Tirem una targeta. Tirem targetes grogues, tio. Lady Gaga menys, tio. Va. Vale, Targeta verda. anem tancant per aquí tertúlia. Ha estat bé parlar d'aquestes seqüeles, breument, una mica. Algú vol destacar alguna seqüela que digui aquesta és de les millors per mi? Jo, mira, de la saga de John Wick, la que menys m'agrada és la 1. Que és algo que és raro que passi, que la que menys t'agradi és la primera part, però em sembla que la 1 té com un... És com que van trobar la gràcia de la saga a partir de la segona pel·lícula. I la 2 és la que més m'agrada. Jo no sabria dir, eh? Jo clarament mencionaré que Rec 2 és millor que totes les altres superiorment. Hòstia, és que Rec 2 és una És, gran és com un pel·lícula, clar tio. exemple de que la 2... Sí. Mira que la 1 és bona, però la 2 és que ja És que puges se pot al cel, elevar, puges sí. al cel. És que la banda sonora del Rec 2... No cantaré. Però Canta, canta. podria fer-ho I perfectament. need a hero? I need a hero. Segueix, Miquel, tu què has de dir? No, jo anava a dir que
pots enxerrar que xerrant de seqüeles i tal, hi ha una saga que me flipa, que s'enxerra superpoc, que tu estàs veient ara mateix, és la de Jason Bourne. Troc que són pel·lícules d'espies boníssimes, quasi millors que... Com es diuen les pel·lis? Com es diuen? Bueno, el caso Bourne, el caso Bourne, Mito Bourne. el mito Vale. de Bourne, la conspiración de Bourne, crec, o algo així. Bueno. Sí, Ultimatum. L'ultimàtum de Bourne, exacte. Van d'en Jason Bourne, que és un espia que se desperta en un barco i li han pegat 2 trets i no recorda qui és. Té la memòria borrada. Què passa? Que a partir d'aquí descobreix que té habilitats una mica peculiars i se'n dona compte de que el segueixen. I a partir d'aquí se desenvolupa tota una saga que va sobre conspiracions de la CIA i projectes d'aquests així una mica més oscurs, però que jo trobo que el cine d'espies en plan bastant tangible, molt real, que no se'n va per... No sé, I que per es poden fer coses, seqüeles, per es fantasies. poden fer bastantes seqüeles. I que tenen, no sé si són ja 5 pel·lícules i n'hi ha una que no és tan bona com les altres, però Perfecte. totes estan a un nivell... Per mi la 1 és la Bona millor, però bueno, recomanació. compro el... Sabeu quina és la millor seqüela perquè deixa la resta com que no sembla ni una trilogia? És una Digue-la, locura, digue-la. Múltiple. Múltiple forma part d'una trilogia. Hòsties, És una trilogia oculta No compro del facto. Shyamalan. No compra facto, el Carles? No t'està comprant? No compro facto, ho sento. T'agrada més El Protegido. Unbreakable? El Protegido. El Protegido. A veure, està bé, però millor que Múltiple? Sí. Bueno, és la teva opinió. I després està Em Glass. fots pel cul. Jo crec que Glass és la pitjor de la trilogia. Sí, però perquè Glass és estrany, perquè et fan com molt fanservice per uns personatges que sembla que l'única persona que vol veure fanservice d'ells és el Shyamalan. O sigui, la resta qui ha demanat una... Ja. És estrany. Bueno, Al però- final de crec que- Múltiple et planteja ja... És molt raro. És com per... Però ell Múltiple mateix. està molt bé. Home, Estic d'acord. I en James McAvoy... sí. No, com actua. Sí. Però clar, és una locura de trilogia perquè la gent ni ho sap que és una trilogia. Ja. No, ha sigut bona informació per qui no ho sapigués. I jo crec que tanquem tertúlia d'aquestes seqüeles. Sí, vinga. Ens hem deixat clarament moltes seqüeles per comentar. Clar, aquí ens hem deixat El Caballero Oscuro, que és unes grans seqüeles, Scream, que a tu t'encanta Scream, Scream i parlar 2, d'aquestes Scream 2. seqüeles. Bueno, et totes les flipa. seqüeles. Los Juegos del Hambre, que també és unes seqüeles, bueno. Punyales por l'espalda m'agrada més la segona que la primera. I Tot- fins aquí tanquem tens secció, factos, si voleu. tens factos. Perfecte, i anem amb les seccions individuals que s'han preparat els nostres col·laboradors. Carles Muñoz, et toca fer la teva... Quina xapa, nen! Bueno, sí, gràcies per... Quina aquesta xapa, introducció. nen! Vinga, va, Vinga. som-hi! Bueno, jo, com avui, anava a dir que no vull estar hater, ja he estat una mica hater, però jo crec que hem hagut de tornar amb un mood positiu. Llavors no deixaré de hate. A mi em mola, el Carles Hater. Que Sí? dirà, Pues és una quatre- puta merda. No, però avui vull parlar de, ja que és el primer programa de 2025, encara que portem mes i mig de 2025, vull parlar de les pel·lícules més esperades d'aquest 2025. Així, breument. Breument, Les vaig llançant fes-nos una xapa de les pel·lícules. i m'opineu a més veure si té esperades. bona pinta o no. Vale. La primera és Marty Supreme. Direu, què és Marty Supreme? Pel·lícula Marty Suprema. en solitari Ara he vist Steve Martin. d'un dels germans Safdie, que són els directors de Good Time, Uncut Gems. Uncut Gems, etc. És una pel·li d'un jugador de ping-pong, és un biòpic. Em flipa aquesta pel·li, només perquè m'has dit això. Pel Que ping-pong. facin una pel·li d'un jugador de ping-pong em sembla increïble. No, Home. i a damunt el director, ja t'he dit... És molt bon director Som... i és... Perquè no es valora el jugador Saps qui serà l'actor? Timothy Chalamet, que està a tot Vaya arreu. putada, Que tio. igual un dia anem a gravar aquí a Plató i ens I- trobem a Timothy Chalamet Si un dia gravant. presenta Timothy Chalamet, perquè aquest pau està a tots jocs. Està a tots Mira jocs. que és bon actor, però A mi m'agrada, a mi veure'l tant Eh, m'està jo estic agobiant. d'acord, m'estic cansant un Masses poc de personatges. Timothy. No compro facto, un molt bon actor. No? No, bueno, Doncs és una pel·li d'un jugador de ping-pong. La veuríeu? però que hi ha més actors. La veuries? Jo la veuré. Però Jo la veuré. per mi és Chalamet Mira, Que no, el que top. no, que no. La veuries o no, la pel·li? Chalamet Jo la està, veuria perquè fins Anem a a sobre- fer això. Em sembla que es fan pel·lis de futbolistes, es fan pel·lis de bàsquet, i què passa amb el ping-pong? Pues ben Exacte. fet, tio. Aquí, des de frame a frame, reivindiquem però el que el ping-pong. faci Timothy Chalamet, bueno, deixa d'interpretar tothom. I segur que no sap jugar ni a ping-pong. Segur que no, segur que ha hagut d'aprendre. Menys mal, gràcies. Jo us aniré, gràcies. us aniré dient la sinopsis i em dieu si la veuríeu o no. Tu la veuries? Jo clarament em flipa el ping-pong. Pau? Jo la veuria. Miquel? Jo també, trobo que el ping-pong és un esport divertit i només per el director ja val la pena. Doncs aprovem Marty Supreme. Aprovem Marty Aprovem. Supreme. Després tenim One Battle After Another, del millor director de l'actualitat, Paul Thomas Anderson.
Bueno, és una adaptació d'una novel·la d'un escriptor, Thomas Pynchon, fa coses molt boixes, i de moment no se sap la sinopsis. Què vol dir coses boges? Bueno, com trames molt enrabassades, amb algo de surrealisme, Vale. una mica de tot. Em mola. Amb DiCaprio, de protagonista. L'han Amb dit com que és una pel·li de 3 hores, que té acció, té comèdia, té drama, bueno, un popurrí de gènere. He de dir que jo no soc gran fan del Paul Thomas Anderson. Ui. Tu i jo ja vam xerrar, Magnolia... Bueno, Miquel queda fora del podcast. No, és no. Magnolia són 3 hores de 5 històries diferents que no tenen cap tipus de connexió, les metàfores no s'entenen... Sí que tenen connexió, però... Les metàfores no s'entenen, no... Cauen ranes. Cauen ranes. Pluja de ranes. Pluja de ranes. Referència bíblica. Bueno, està dient això, molt bé. Sí. Jo he de dir que últimament, des de que DiCaprio s'ha fet més viejo, no... Bueno, em ve de gust veure'l, clarament, perquè és DiCaprio. Però no sé aniràs al per què cine? Les últimes pel·lícules que ha fet DiCaprio segueix sent un Eres actor una vez en Hollywood, superbo, història. Història. Però bueno, això ja fa uns anyets. Ja, però tampoc ha tret tanta cosa No ha últimament. tret tanta cosa, dic com que el tinc obligat. No mires al arriba. DiCaprio. Va estar fluix allí, Com que el DiCaprio Pues jo m'agrada No mires arriba. No, però dic com el DiCaprio en si... Ja, però jo crec que el personatge s'ha desmitificat molt d'en DiCaprio, vull dir. Ara és un viejo verde. És això. El Brad Pitt segueix sent el Brad Pitt. Exacte. És com, és el puto Brad Pitt, però, Bullet Train, però el DiCaprio és un tio que, bueno... Ha caigut després d'estar en esquí estellà. Llavors la pregunta, la veuries? Vinga, confio en el DiCaprio i Però al cine no, la veuràs a casa. la veuré a casa, clarament. Aquesta al cine no me la planto. A mi aquesta, si em dius tu un dia anar al cine, pues igual m'ho penso. Això és una, igual que tantes pel·lis. això és una cita? Està declarant alguna cosa? Pau, Jo dirà, Només si és amb tu. Vale. I si li toques la cama així tímidament a mitja pel·li. No es veurà, no es Quan veurà. surt el DiCaprio. Miquel, Jo, a casa, si l'estrenen a qualsevol de les plataformes digitals que tingui, mare meva. Ventura sí. Quin nivell? La següent pel·lícula és Fórmula 1. Bueno, Fórmula 1. De què va? De Fórmula 1. ping-pong. Vinga. Vamos. Home, ja. Parlant de... M'ho has encadenat molt bé, perquè el protagonista de Fórmula 1 serà Brad Pitt. Pensava que m'anaves a dir Timothy Chalamet. T'imagines? T'ho juro que em Mentre piro, juga a ping-pong. Deixo el micro i em piro. No, doncs bàsicament interpretarà un pilot de carreres de Mercedes i està dirigida per Joseph Kosinski, que és el director de Top Gun Maverick. Em cunde molt aquesta pel·lícula. Li dono un sí verd i a Brad Pitt, el director aquest, i que Fórmula 1 em flipa també. Cotxe sí, hombre. Cotxes, Lo que más Brad me Pitt. Què més volem? Tu, Pau? Jo la veritat és que no sé res de Fórmula 1, és algo que em cridi Però a priori. jo tampoc sé res de M'agrada Fórmula 1, el Mario però Kart. veure Fórmula 1 fa gràcia. Del Mario Kart a Fórmula 1 hi ha un... A veure, jo crec que ficar-te Fórmula 1 a la tele... Mira, Ha tornat, Cinema, Jo, no, Fórmula 1 a la tele em sembla bastant pal, però... És un pal. Com el conya, que condueix el Fórmula 1 i el cotxe, Ja, sembla la guai, història, sí. i portat a una No, sí, pel·li sí, sí. em ve de gust veure-ho. No sé Estic què farà, d'acord. però... Tu, Sí Miquel? que jo crec que s'ha duit un poc ja la història molt de cotxe ràpid, No va fer tal, una- Ràpidos i Furiosos, no sé. Això sí, Ja per aquesta veurem, part però. me fa mandra, però per una altra he vist imatges de behind the scenes i per és interessant. I jo amb Brad Pitt, sincerament, encara que hi hagi polèmiques i tal, m'apareix un Brad Pitt, actorazo. quines polèmiques hi ha. El Brad Pitt, bueno, que se va separar d'Angelina Jolie, bueno. té un parell de fills que han renegat una mica d'ell, que Brad l'han Pitt, insultat... a la que vas deixar la Jennifer Aniston, miro a càmera i tot. Allà la vas cagar. És el pitjor que has fet en ta vida, deixar la Jennifer Aniston. I així ho dic. És un facto, Això és un això. facto. Tira'm un facto. Si hagués seguit amb la Jennifer Aniston, estarien els dos feliços. Facto. Vale, la següent T'estimo, que us Jennifer. porto, Die My Love. Direu, què és això? Lynn Ramsey, la directora. No la coneixeu? Ni No passa res. Ramsay. Directora de Tenemos que hablar de Kevin, una adaptació de la novel·la Tenemos que hablar de Kevin. No jodes. Evidentment. No, no. Tenemos. No, Llavors, és una Kevin. pel·lícula de Kevin. hem De parlar. Kevin, hem de Bueno, parlar. què tal, Kevin? Què us sembla? La cosa és, No, pel·lícula ambientada a la França rural, on una mare... França, no m'agrada. Seguim. França, next. Seguim La una altra següent. secció. Una mare està batallant amb que té psicosis i és com... Està loca. La seva història. Està loca. Està loca. Loca. I és de la Jennifer Aniston i del Robert Pattinson. No, Jennifer Lawrence. Jennifer Lawrence. És que m'has liat amb t'he posat- Jennifer Lawrence i Robert Pattinson. Hòstia, seria molt raro, Jennifer. Sí, Jennifer Aniston és està combinació una mica curiosa, desaprovada. no? Doncs una pel·li que em va cridar molt l'atenció. No sé si compreu... Te la compro. I No et mors de ganes. I una pregunta, us sembla guapo Robert Pattinson o...? Em casava amb ell ara mateix. Però que hi ha molta Sí, discussió no, de que si és un tio guapo o feo. Hi ha molta No, discussió. Jo crec que és guapo. Sin más, sí. Jo trobo bé. que és sec. Ara estrena pel·li dintre de poc. És Mickey atractiu. 17. Mickey Sí, 17, d'en Bon Joon-ho. Bon Joon-ho.
Per mi I és bueno, un actorazo. aquesta pel·li, ràpid, Sí, ronda de... Traient-li Crepúsculo, que fa... Traient-li Crepúsculo és un gran actor, en Robert Pattinson. Però perquè Crepúsculo fa cringe, el pobre xaval, Ja. era molt jove i li van posar ja brillis així sense samarreta i pues, Tot la s'ha de dir vergonya que veure vora. el Faro. A Batman el vaig tornar a veure A mi em flipa Batman. i m'agrada, però troc que té cara de És que estic... restret durant tota la pel·lícula. M'agrada molt Robert Pattinson. Però a Batman troc que té cara de que va restrenyir tota la pel·lícula. Que està incòmode. En plan, A mi m'encanta Batman. Va restrenyir. Part de l'acting. va restret. Sí, és part de l'acting, però... Ai! No sé. Bueno, La veuria. ràpida ronda, sí? Sí, sí, sí. Crec que no l'he venut molt bé, aquesta. a mi no m'ha- he mencionat a Robert Pattinson, però Jennifer Lawrence és una actriu de l'hòstia. A mi em flipa Jennifer Lawrence, llavors també la miraria. Següent pel·lícula, Bugònia, de Yorgos Lanthimos, que aquest tio no para de fer pel·lis, ha estat cada any fent una puta pel·li, i és d'un jove, que em sembla que amb la seva parella, captura a un home per interrogar-lo perquè creu que és un invasor alienígena. Amb actors Emma Stone, Jesse Plemons, Emma Stone, els m'agrada. habituals de Yorgos Sí, Lanthimos. el Yorgos ja està. El Yorgos ja és com Almodóvar, ja té sus chicos Lanthimos. Sí, sí. Bueno, et diré que no. No la vols veure? Per dir una que no. No direm m'ha- aquesta. per dir una que no m'ha acabat de fer gràcia, aquesta. No, És un remake d'una pel·li coreana. jo crec que Segueix Perfecte. sudant. en Jesse Plemons és un actor que encara no se li reconeix tot el mèrit Actor que té. històric. Històric. Noche de Juegos, història. Hòstia, Noche de Juegos... És aquell actor? Sí. Va, sí que la És, miro. és el policia raro, Sí tio. que la És miro. el policia raro de Vale, Noche de Juegos. Pel·li Perdó. absolutament És històrica. que no t'havia escoltat, perdó. Ara sí. Demana perdó. Vinga, una altra pel·li. Demà, perdó. Bueno, Estàs fotent una xapa, Carles, ja, digue-la, tia. La xapota. següent pel·lícula de drama de Christopher Borgli. Sabeu qui és? No. Director noruec. Director de Dream Scenario, pel·lícula de Nicolas Cage, Ah, vale, ja sé. que és una pel·li amb molts Immensa toques pel·li. surrealistes. També té una pel·li noruega que es diu Sick of Myself, amb molts tocs surrealistes. Llavors, no se sap molt d'aquesta pel·li, però té molt bona pinta. Bueno. Així que, Seguim, va, fes un pim-pam. faig un les speedrun. últimes, speedrun. fes un És amb speedrun. Zendaya i Robert Pattinson un altre cop. També? Tindrà un bon any aquest. Ui, Robert Pattinson. Sí, en Pattinson està tot. Vale, us llançaré dos. Highest to Lowest, que és un remake de El infierno del odio, de Akira Kurosawa, de Spike Lee, amb Denzel Washington. Un remake del Kurosawa. A veure què tal. I després, After the Hunt, de Luca Guadagnino, que és un altre home que ha estat tot el dia a un puto set de rodatge. Sí, tio, està fent pel·lis... Una altra pel·li. És com un thriller d'algú que passa a una escola, que té a veure amb un professor. Bueno, té bona pinta. Amb Andrew Garfield i Julia Roberts. M'encanta el Andrew. I Julia Roberts em flipa també. No Fins sé quants aquí. cops he dit em Bon flipa, però m'està agradant molt les pel·lis que estàs dient. Tothom amb paper i boli, Sí, apuntar-se-les perquè és molt important. L'any 2024 ha estat un bon any de cine. I els Molt bon any, molt bon any. 2025 fa pinta que també... Té molt bona pinta. Molts grans directors trauran pel·lícula, així que Hem acabat amb les pel·lícules? hem acabat. Gràcies per la xapa, Carles. Mai millor dit, vaya Espere- puta gràcies, xapa. xapa. Que... Però bueno, era una xapa interessant perquè, mira, ara la gent ja s'apunta quina ha de veure el 2025 i anem, sisplau, amb una altra secció. Anem justos de temps, però esperem poder fer-ho tot. Cap a classe. Hola a tothom, segueixo aquí, no ens hem marxat. Comencem amb la primera classe. Pau, ve el professor de... Els apunts, els apunts. Increïble. Tens boli, Que Àlex? té una pinta de professor de classes particulars. Molt no he heavy, hecho la tarea. Sí, la veritat és que sí. La cartolina. Seré el vostre profe de reforç. Amb mi repassarem tots els conceptes sobre cinema que sovint s'escapen del coneixement col·lectiu. Conceptes dels que molts ens fem els entesos, però que molts cops malentenem o entenem el que ens dóna la gana, bàsicament. Llavors, avui, sent la primera classe, anirem amb conceptes bastant bàsics, però apropiats per l'ocasió, els quals m'agradaria començar Vinga. traient a la palestra la diferenciació entre seqüela i segona part. Cosa que al principi del programa hagués estat bé, perquè sembla una tonteria, però realment no. Perquè, per exemple, Toy Story 2, tu què diries que és? És una segona part. És una seqüela. No Perquè té... segueix la història. Perquè no segueix una problemàtica, un conflicte creat a la Vale, primera. jo crec que l'he Espera't, que em entès, suspeno. Jo l'he entès. M'has entès. Torna, Una torna. segona part, voleu saber què és? Setembre. Una segona part és la última de Harry Potter, perquè és Clar. Relíquies de la Muerte, segunda part, Sí, que és és parte Wicked 2. Missió Ha de Impossible cont- 7, part 2, és les dues coses. Vol dir que la història no... He provat. Molt bé. Teacher, puc dir teacher? Sí, Teacher. Vol dir que la història la deixes a mitges, llavors has de fer una parte 2. Vol dir que el conflicte no s'ha resolt amb la primera. Gràcies, teacher. Aquesta seria... 3 anys de carrera i encara no sabia això. Mare. Aleshores, és
un concepte molt senzill, però bueno, per posar uns exemples també tenim Blade Runner 2049, que què seria, Miquel? Seria una seqüela. Seria una seqüela, perquè Perquè diguem no que segueix el conflicte de la primera, sinó que és un altre conflicte. Exacte, i és un altre de Blade Runner, però no, la que he dit, tal. Padre no hay más Llavors, que uno. Padre no hay Dos, más que uno, seria? què és? Perquè ja és un conflicte constant, Això No tinc un és... conflicte amb en Santiago Segura. Sí. T'acabo de trencar. És com quan el profe d'anglès li pregunta com es diu això en anglès i no t'ho sap dir, no? No, clar, el pobre profe ara mateix Padre no hay más que uno. arribarà a casa i caurà en depressió, Ah. aquest profe. Padre no hay más que uno o dos seria una no? seqüela. Sí, Clar, exacte. és una altra història. Però no m'interessa veure ni una ni l'altra. Pa ni gustos l'altra. colores. Clar, entre altres seqüeles, És l'empollón de classe, el Miquel ara mateix. Me la sé, profe. Me la sé, seqüela, és seqüela. El Caballero Oscuro seria un bon exemple de seqüela també. I bueno, a segones parts, per exemple, Kill Bill, tinc entès, jo no l'he vist, però admiro tu. És per dos. Sí, però és la continuació. És la continuació perquè ja està plantejada amb Per que la ser- 1... que molta gent diu que és millor. Inclús. Són molt diferents, perquè I una de fet, és... Tarantino li agrada més aquesta. A mi m'agrada més la 1, però perquè la 1 és de molta acció, moltes hòsties, i la 2 és més de resoldre la història. Pau. Ja. Ai, Sí. teacher. Yes. El Rei León 2, l'has vist? No. Vale. Però no és la nova. Allò és una... Allò és una un pel·li remake. que es va vendre com a seqüela. Ahà. No. Es va vendre com a segona part, és a dir, que es va vendre com si els personatges principals seguirien en aquella pel·li i es va fer el trueque perquè era una seqüela i canvien els personatges totalment. I el Rei León 2 no surt en el Simba i els... Però a veure, en el moment en el que es tanca el conflicte, la primera, ja no hauria d'haver Pues oportunitat. ells t'ho venen com ell, que seguiran el Timón, el Pumba i aquests com una història així i al final no és això. Però és més un spin-off. Bueno, teacher, era un dato. Ah, Sí, vale. és un spin-off, és un spin-off. Era Però una es diu 2. Sí, es diu Rei León 2, però te la foten així per darrere perquè la gent Uau. l'anés a veure. És com un DLC. Pa. No sé, ja t'he dit, Disney I Mufasa? aquí fa moltes pel·lis, però... Mufasa, ara entrarem en més, Mufasa. en més conceptes. Mufasa. Espera. Primer vull passar per la preqüela, que bueno, és una tonteria, però fa gràcia que per fer una preqüela has de tenir la fas després d'un contingut. És alhora una seqüela. Sí, realment sí, perquè tu estàs explicant una història anterior als protagonistes que ja coneixes, però òbviament l'has fet en el futur, perquè si l'has fet vol dir que han triomfat o que ha arribat a alguna cosa això. Entre aquests exemples tindríem abans, per exemple, hem mencionat Monsters University, crec que és un bon exemple. Prime. Indiana Jones Prime. 2. És preqüela, també. Exacte. Tota la saga de Star Wars, que està plantejada per parts, però que, a més, primer van sortir les del mig. I llavors després vam tornar enrere a l'episodi 1. Indiana T'estem Jones pillant, 2 és preqüela. És preqüela. Què dius? Sí, sí. Amb el tapón. Seguim. I a mi aquí una que em sembla molt interessant és El Padrí 2, que comentaven abans, que és a la vegada seqüela i preqüela. Perquè ja... Perquè- dins de la pel·li... Tota la pel·lícula Flashbacks. està basada, sí, en meitat el que passa en el futur amb la família, Corleone, i l'altra meitat es van intercalant parts del passat de Vito Corleone. Vaya locura. Per això és tan bona, per Vaya això agrada tant, Estic realment. flipant, tio. Aquest teacher m'està ensenyant més. Avui aprenem. Podrien tenir-lo a classe, no? Sí. Després voldria explicar que quedi clar el concepte de spin-off, al qual estaríem parlant d'històries centrades en personatges secundaris. És un concepte que ve del món de l'empresa. Quan tu fas un spin-off vol dir que estàs fent com un concepte a part de la teva empresa. Com Dory. Teacher. No, Dory és 2. Realment és una seqüela. És un altre personatge. Sí, no? Sí, però Esteu és que és fotent- molt Ai, el protagonista. Pau, És que és molt protagonista. Vale, Normalment, Vale. O sigui, seria com si es fa d'un dels taurons. Està cercant el busques, per Nales. exemple, Air es pot considerar spin-off, sí. És com si- Ah, és teacher, si es tu fa- sabràs, tu ets el teacher. No, però és com si es fa una pel·li de la forquilla de Toy Story i és el protagonista. Sí, em pega més aquest exemple. Està bé, Dory és bo, és bo. Ojalà no es faci una pel·li d'aquella forquilla, perquè, mare meva. Perquè si la poso en la temporada 3 com a possible estrena, Clar. direu que no. I hem de tenir en compte que hi ha spin-offs que triomfan tant com que ara us el dic i dieu, això no és spin-off. Joker, per exemple, la primera, és un spin-off. Ve del personatge dels còmics, ve del Batman, de l'univers Batman. Quina més? És com si fas... és com si fas la pel·li al Bowser, saps? Estic emocionat. Del Bowser. Després, també és interessant el Young Sheldon, que també és molt protagonista, però com estem parlant d'una sitcom, bueno, és sèrie, no és pel·lícula, Però això seria una preqüela. És una preqüela, però a la vegada... És un spin-off. Sí, Young Sheldon, És un spin-off. Se ja, mesclen... Aleshores, de la pots mà. barrejar conceptes, és interessant. Sí. I, per últim, l'última diferenciació que vull deixar avui a classe és
que aquesta és important per tothom, que normalment hi ha dubte, és la diferència de reboot a remake. I crec que de primeres diem sí, però igual després per explicar-la no és tan fàcil. Primer de tot, hauríem de dir que remake és la mateixa història però modernitzada. Okay? Llavors, hi ha els mínims canvis possibles. La gràcia és que l'estem actualitzant, que hi ha hagut millores tècniques, aleshores estem aportant el que té nou aquest món. Per exemple, Aladdin. Aladdin la nova sí que fa com una reinvenció de que ara te'l fan personatges. Will Smith blau, Will Smith blau, el pitjor que ha vist el CGI en tota la història. Però la història és la mateixa. La història és sí. pràcticament exactament la mateixa. Un altre seria el Rei León. També pots canviar el format, pots fer un remake, per les que coneixem, tal, de nosaltres de petits, érem animació, eren 2D, però la cosa és que els conceptes i els elements... El Gato con Botas 2 que canvia l'animació és un remake? No. No, el Gato con Botas... No, però el Gato con Botas és spin-off. Sí, és spin-off perquè és d'un Shrek. personatge de Shrek. Vale, Però a la vegada és interessant perquè el Gato con Botas 1 de 2 ja no es diuen així perquè no sembla ni una seqüela. Són com dos spin-offs, dos maneres de plantejar el personatge És el que jo deia. diferent, però que a la vegada recull aquesta intencionalitat i aquesta gràcia que té el Gato con Botas. Un vacito de leche. Però, per exemple, no es parla de Humpty Dumpty a la segona. És com si no hagués passat. Perquè no, és com Bueno, si són separades. Sí que surt no? al final. Sí, jo crec que No, La meva pel·li preferida. funcionen com a... Ja mesclo. Funcionen com a seqüela. Sí, però a la vegada com està... O meten apostes a primera. S'entén que és seqüela perquè a l'inici està com al poble aquell de... Sí, de sí. primera Però pel·li. tu sobreentens i dius, vale, mola perquè ho puc relacionar, però no m'estan... No, Ni veuràs a la mare, per exemple, que era important a la primera, coses així. Però és interessant, és un cas Bueno, interessant. tot s'ha de dir que sa mare surt en els flashbacks quan se mor, diria. És veritat, és veritat. I surt en flash... Allà sí que pot sortir el Humpty Dumpty. Veus? És que a mi em sonava haver És vist el veritat, Humpty Dumpty. és veritat. Surt en flash. És la meva pel·li preferida. I no se la sap, No se la sap. Teacher fot a l'Spring, que està a punt de sonar el timbre i Ok. està agafant el bocata i tot. Sí, és l'últim que ens queda, és el reboot, Tinc sa motxilla, jo, ja. que Està la seria... motxilla fora, ja. que seria el reinici mantenint elements. És una nova versió totalment. Com a exemples podem tenir els dos Spider-Mans que van sortir després del primer, Vale. perquè són també el mateix univers, o sigui, són la mateixa història, diguem, però amb bastants canvis que notòriament notes que ha canviat la cosa. Per exemple, la tia May té diferents Sí, maneres edats i situacions. Sí, edats i maneres de plantejar-la. Un reboot, per exemple, seria Ghostbusters. Canviat tota la història i fer les dones. No he vist les noves, però... Uau, com va ser No, no, criticada les dones, aquella les pel·li, Sí, aquella de les Va tirar un dones. hate a aquella. Sí. No estava tan mal, I com a últim exemple volia dir Tomb Raider, que és un reboot però que ve dels videojocs. És veritat, clar. Aleshores, Però Com la pel·li de Mario Bros. O sigui, està la Angelina d'Angelina Jolie. Jolie i després està la més nova. Angelina Sí, Jolie. no, la més nova és La de Alicia Alicia Vikander. Tota la, L'Angelina Jolie és dels 2000. totes les pel·lis Bueno, fetes volia d'un posar videojoc- l'exemple al videojoc. Sí. fetes d'un videojoc són... Que era? Adaptació. Adaptacions. Però Són 6 d'un llibre. Bueno, sí, és, llibre, es un pot llibre. considerar un reboot Vale. perquè un videojoc, a menys que sigui molt d'història... Tal, The Last of Us, per exemple, la sèrie, Sí, ja has de plantejar-ho amb personatges i adaptar-ho al que seria... clar. A la font original. Que d'aquí res surt la tercera temporada. La segona. És Ei, diferent. perdó. I amb això acaba la classe. Vinga, profe. Adeu. Vinga, adéu. Agafeu el bocata. Vinga, profe. Molt bé, Gràcies per la moltes classe, gràcies, Pau. Gràcies per la Que classe. bé, no ens ha posat deure. Ah, Ens ha posat deures, no, vamos. Bien. I continuem. Gràcies a aquells que seguiu aquí. Gràcies als dos Sereu oients. pocs, sereu pocs. Sí? Antoni Senéfilo. Nen, tècnicament... Havia de ficar mem, Tècnicament. Anem amb la secció del Miquel. Vale. Jo vull xerrar avui de les pel·lícules que les pel·lícules mos narren històries. Les imatges de la gran pantalla mos transporten a món llunyans. Ara bé, jo venc a xerrar de lo que no surt a la pantalla gran, del calvari que s'amaga entre els plans, de la realitat. Vale. Moment incòmode, xavi. Sí. Ara, teòricament, el que estic escoltant és un hospital. Pensava que era un súper. He escoltat un pip. Sí, però... Amb Bueno. el Ens callem. Això. No.
que estem en un hospital. Ens trobàvem a final dels anys 70 a un hospital de Sydney. Treballant de metge i és protagonista d'aquesta secció d'avui. En George Miller està a urgències i allà veu de tot. Capatxau. Capatxau. En George Miller veu des d'accidents a morts i ferides brutals. És a dir, allà veu un calvari increïble. I dins aquest infern, que li diria jo, se comença a germinar una idea. Amb un amic seu, en Byron Kennedy, fan un tractament d'una pàgina que entreguen a un guionista que mai ha fet de guionista. I així comencen la preparació d'un guió. Això que estiguis escoltant és una música típica de western. Estic a punt de plorar, Estic a punt de plorar. Perquè el que fan els protagonistes d'aquesta història és anar al cine a veure pel·lícules de western i analitzar l'estructura per escriure el seu guió. Per tant, aquí comencen a construir el guió de Mad Max. Això és la pel·li que estan construint. A partir d'aquí intenten que compri el projecte una productora. Aconsegueixen que els respaldi Roadshow Entertainment. Però encara li falten diners, perquè aquells li diuen vale, podeu fer la pel·li, però nosaltres no vos finançarem tota la pel·li. Així que se passen un any i mig aconseguint inversors. En el final, després de fer un document de 40 pàgines i presentar-ho a molt d'inversors diferents, aconsegueixen arribar a 350.000 euros de pressupost. Que és una merda, no, això? Clic. Tenint en compte que estem a final dels 70, La inflació. per temes d'inflació i revalorització dels diners, Però a part, són diners, són dòlars australians, no? diria que sí. Llavors perquè és estem a menys, Austràlia. no són dòlars americans. Ja, és menys. És això. És una bona quantitat d'ubbers, però, igualment, per fer una pel·li, poca. I damunt, una pel·li d'acció, que requereix efectes especials, efectes pràctics i tot. Justet. Bueno, a partir d'aquí se fan càsting oberts demanant nois joves que siguin guaperes. Ho anuncien així, Pues Em presento, Timothy Chalamet, pues... El Timothy ja veràs. Chalamet, allà. No sé quants anys tenia aquí, No, però... jo crec que seria el més perfil de Austin Butler, per exemple. Oh, sí. Sí, no? Amb Austin. Amb Austin. O en John Travolta de jove. Ah, bueno. Jo crec que és el típic que se presentaria Veritat. ja. Hello. Passa. Com? Què passa? Com parles, Miquel? Què passa, nen? I tu, Miquel, també et podries presentar. Tu també. Bueno, tots Sí, els d'aquesta Tots aquí a la taula. Tots els d'aquí. Bueno, Bueno, l'Àlex l'Àlex no. Bueno, Estem connectats a que us casa. petin. Bueno, això. Per tant, aquí un estudiant de l'Institut Nacional d'Art Dramàtic s'hi presenta. Però aquest té un company d'habitació i li diu: ei, vine en aquest càsting, que ja que estàvem, provam, a menys si mos agafen a una pel·lícula, que fan un càsting obert. Aquesta és la futura estrella internacional amb Mel Gibson. I això que estiguis escoltant és una baralla de bar. He tingut problemes cercant sons, vale? No, està bé. Està bé. Circula una història que diu que Mel Gibson va anar a l'audició després d'haver-se barallat al vespre en el bar. Per tant, arribant allà, ple de blaus i ferides i amb la cara inflada, diuen que aquest aspecte va impressionar el director i que el varen agafar i que no li van veure el seu aspecte real fins al primer dia de rodatge. Què passa? Que això, segons en Miller, el propi director, és una fal·làcia, que és una mentida que s'ha anat estenguent. Qui sap per què? I res. Ara bé, en Mel Gibson sí que se va presentar sabent-se poques coses de les 2 pàgines de guió que li havien entregat, va improvisar tot, i tot i així el van contractar allà mateix. Imagineu-vos si ha de ser bon càsting perquè el director te digui. Perquè el contracti al moment, perquè ja O et trucarem, és la mítica. O bon càsting o els altres que s'havien presentat Eren eren molt dolents. horribles. I res, aquí el van contractar. Mel Gibson és molt bo. Després tenim
que van estrellar 15 cotxes durant el rodatge i s'ha convertit en una de les millors sagues de la història. Fins aquí la meva secció d'avui. Us volia explicar bàsicament això, sobretot per xerrar de les seqüeles i de tot això que suposen les sagues i perquè troc que la gran oblidada dels Oscars d'enguany és Mad Max Furiosa. On ha quedat aquesta pel·lícula, tia? Per què mireu a mi? No sé. No tinc ni ets el idea. responsable. Jo sóc el responsable que no estigui als Oscars. Bueno, ja el truco ara al meu col·lega i li dic que es família. Troc que a Miquel. nivell d'efectes especials, de cinematografia, està molt bé. Em vas dir alguna cosa ahir que era que el Mel Gibson no sortia ni al tràiler, no? O així em vas comentar. No, sí, és que En aquell moment... com que era un estudiant i no era conegut, en George Miller el que volia era qualque to americà, que promocionara bé la pel·lícula. Però no varen trobar i per el baix pressupost pues, s'havien de conformar amb el que tenien. I no el varen incloure ni en el tràiler perquè varen dir no volem promocionar la seva cara si tanmateix no el coneix ningú. Pues mira. I ara... I dic, pues mira, Mira ara. Callant Mira boques. ara, Molt mira bé, ara. Mel Gibson. I res. I vull afegir que la segona de Mad Max, de la trilogia original, per jo, és la millor de tota la saga. Com ha tancat, eh? Com ha tancat. Perfecte. Ens estem passant de temps, però anem amb el joc final, perquè anem a tancar-ho tot bé. Anem amb el joc final. Tu et saps el joc aquell? Anem amb el joc final, que intentarem fer cada capítol, si no ens fotem a parlar com avui, que hem anat allargant. Bueno. No passa res, és el primer, a poc anem aprenent. El nostre amic Pau, per Nadal, li van regalar un joc que es diu Cinemania. Sí. Per si algú No, el Cinemania no es diu. Cinemania és la Es secció deia... que tenim avui. És que el tinc a casa. És que això és una de les categories que té per això. Bueno, ja els penjarem a xarxes si cal, perquè us el compreu. Avui diré una temàtica i un per un m'haureu de dir una pel·li d'aquesta temàtica. El primer que es queda sense idea es queda eliminat, l'últim que tingui la idea o digui la pel·lícula, pues serà el guanyador d'aquesta ronda, d'aquest dia d'avui. Anirem sumant puntillos com una liguilla, que quedi clar que això no es queda aquí i si algú guanya aquí, pues anirà sumant als següents episodis. Llavors, començarem amb pel·lícules basades en libros. El Padrino. Seguim. Harry Potter. Mira, molt bé. Tenemos que hablar de Kevin. Dune. Joder. El diario de Greg. Molt bé. Oh. Molt bona. 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, jo què sé. Sí. Las brujas d'en Roald Dahl. 1. Vale. Ara m'he quedat en blanc. Clar, t'has de pensar abans. Batman, serveix? És un còmic? Però llavors serveixen tots els super. Diu libros. Estic fora? Seguim. Pau, està fora. És libros. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, És difícil, 3... El libro de la selva. No ho sé. Bueno, És un no llibre? crec que vingui d'un llibre. Crec que és un conte. És No un... crec que Sí. vingui. Va, contar llibre d'aquí tampoc ens Vinga, posarem tant. Una cosa és còmic i una altra cosa és... T'ho accepto. M'acceptes? Està acceptant això? No m'accepta ni jo. El corredor del laberinto. És perquè volia dir la seva, va, digues tu. Que cabron. Clar, doncs esteu deixant moltes. Aquí, per això. Los Juegos del Hambre. Bueno, aquesta no una... Divergente. Vinga. Sí, jo estic fora. Jo no sé com he arribat aquí. Tio, estàs a la final, va, tio. Espavila. 10, 9, 8... Tio, pensa en els llibres. Que poc lector. Li estan xivant respostes. Ja, ni l'he escoltat, és patètic això. Tina Superbruixa, tio, té pel·li, Tio, Tu saps quin llibre és Tina Superbruixa? La caputxeta vermella. perquè estem anant a llibres de nens, en plan... Ojo! Mira que jo... Perquè és una seqüela... 1984 de peli, per exemple. Rebelión en la granja de peli. Ai, rebel·lió. Ai, va. És veritat, si vas a un llibre... Crepúsculo. Crepúsculo és de He llegit llibres. totes les sagues. Señor de los Anillos. Clar, home, has d'anar al llibre i del llibre treus la pel·li. Clar. Bueno, Clar, jo estava pensant en Miguel, les pel·lis, no en bé. llibres. Miquel es suma amb 3 punts en aquest joc d'avui. Gràcies. Comença guanyant Miquel a aquesta secció. Però lo important no és com comença, és com acaba. És com acaba. Aquí he tirat d'esto. Ja veuràs. Voleu fer una altra o...? Sí, no? Tu Tirem digues una altra, va, molt ràpida. En pel·lícules cuyo título se compone de una sola palabra. Dune. Molt bé. Divergente. Vinga. S'ha de pensar. Xis de la gran puta.
Perdó, Crepúsculo. Conclave. Seguim. Crepúsculo. Múltiple. Hòstia, aquesta és més fàcil. Glass. Fuck. 10, 9, 8. Wicked. Unbreakable. Cabron. Està en anglès. Ai, m'estic quedant. 10, 9, 8, 7, 6. Filadèlfia. 10. Vértigo. Madagascar. Hòstia, en Pau va molt fort. Shrek. Aquesta... Psicosis. Cars. Soc jo o podem estar així 4 hores? Planes. Em toca a mi? Sí. Planes 2. No, No. són dos. Són Planes dos. 2. Ai, fuck. Perdó. Fora. I mira que era fàcil aquesta. Va, vinga. Un altre cop al final, Un altre cop al final, M'ho havia el Pau. Carles, tio, estàs Va. Però molt ràpid. Bitxos. Miquel, no et deixaré ni 2 segons a partir d'ara. 10, 9, 8, 7. Interstellar. Pau. 5, 4, 3, 2, 1. I en Miquel es col·loca a primera posició amb 6 Que bo punts. que soc. Tongo. M'has donat la xuleta, Àlex, perquè aquí tenc una que és pegatina Celeste, d'interstellar. Més complicat del que sembla, Ordinador. Et poses nerviós. Sí, sí, però Seven. és És que em això. deixo tantes Seven. Sí, sí. Aquesta jo la veia. Origen. Clar, et poses nerviós, Sí. però... Oppenheimer, perquè no Barbie. és És que que- hi havia un huevo. però Oppenheimer, Hi ha un huevo. És que jo per no pensar Barbie. dic Planes 2 Joker. i després he Planes caigut 2. que té un 2. Allí. Vale. Lane 2, que bo. Acabem amb el joc, Pau. Acabem amb el joc. Acabem amb Ha el joc. sigut un plaer. Va guanyant en Miquel Monar, de tots nosaltres. I, doncs, fins aquí serà el capítol d'avui. Això és tot. Esperem que us hagi agradat aquest primer episodi de segona temporada. Una mica caos al principi, entre el projector, entre... Bueno, és el primer capítol, us mostrem amb les nostres debilitats, anirem millorant cada cop més, gràcies al que ens heu escoltat, i ens seguireu escoltant, perquè al pròxim episodi parlarem de pel·lícules de futbol i esports, a no ser que la gala dels Oscars potser ens roba... Podem parlar de les dues coses. Podem parlar de Per què les dues coses, però la gala dels Oscars és molt important. Seguiu-nos a les xarxes socials i, com sempre, no oblideu posar-nos estrellites a Spotify, de que ens escolteu. Adeu, persones guapes, precioses, framers, cinèfiles i cinèfiles. Us estimem molt. Fins al pròxim capítol. Adéu. Adéu. Ciao. Bien. Acá está.